Escric, sí, escric perquè és necessari fer-ho. Jo, arrel d'aquesta terra, omplo en paraules el llegat dels avantpassats. Voldria explicar-te una història, però tinc por. No diré noms. Vaig pensar que si m'aixequés de la cadira i caminés cap a l'armari, agafés l'arma, la carregués i disparés a qualsevol blanc que caminés, a qualsevol negre que plorés per ell. Vaig pensar, després del tret, trauria el meu millor ganivet, li arrencaria el cor amb el que li emplenaria la boca fins que li baixés a la gola. Vaig pensar que li havia de tallar les pilotes i endinsar-li els ulls, amb sang, rejant-li del nas. Vaig pensar que li ficaria a la boca perquè olorés la brutícia del cervell de l'home blanc. L'agafaria del coll fins que morada, verda i blanca fos la seva cara. Mouria les meves cames fermes cap a la seva panxa xisclant. Un silenci s'apropà, però el meu dolor seguia igual. Les cames em tremolen, em porten a la realitat. Un porc, els meus braços han matat. Va riure i va dir: «Tu, negre bastard, què t'havia fet ell?» Li vaig dir: «Tu espantes els meus pares. Els dones un cos trinxat a punt de trencar-se, una ment presa a la vietat, enganyats i esgotats. Tu espantes les meves mares. Quan elles dormen, una destral apareix coberta de sang. Mira, porc, el que li fas a la nostra gent. A qui li importa? Estic aquí tancat, sense braços, sense cames, amb un cos i una ment. Realment el meu esperit. Però no tindré por. Tu no em fas por. Compte, sortirem de les vostres presons. Tenia por d'escriure-ho, de veritat, però recorda el teu enemic. Ell és el nostre també». És bo ser al costat negre, que sabem que a la terra l'arbre cremat sobreviu, on altres, teix i àlbers, l'avet i el gran roure mai s'adaptaren al calor, al foc i al fum. És bo ser al costat negre, encaixant en la natura, on ell escollia el color. De la terra la seva obra, magníficament mesclant carícies d'afectuosa cura. Cada país té un color, dur, fort i nu, pur. És bo ser al costat negre. Tot i que els externs canvin, nosaltres, arbres de greix i eucalipte, som nadius. Aquí el punt. Arbres importats estranys i la lleugera rosa anglesa. Després de generacions, encara serà una rosa anglesa. És bo ser al costat negre, on hi ha justícia al nostre costat, enfortida per l'esperit i un ferm orgull humil. En ser al costat negre, amb la natura i la grandesa, el negre és el costat correcte per a aquesta terra, el color correcte. La poesia no serveix per res, em diuen.
I en el bosc, els arbres s'acaricien en les seves arrels blaves i agiten les seves branques a l'aire, saludant els ocells, la creu del sud. La poesia és el profund murmuri dels assassinats, la remor de les fulles de tardor, la tristesa per l'al·loc que conserva la llengua però ha perdut l'ànima. La poesia és un gest, un somni, el paisatge, la mateixa música. I no dic més, perquè ningú trobarà la clau que ningú ha perdut. I poesia és el cant dels meus avantpassats, el dia d'hivern que crema i apaga aquesta melangia tan personal. El silenci és or i plata la paraula. Quin sacríleg pronunciar semblant festomia. Quin afeblit asiàtic abandonat a una sort cega, muda, sec, mut. Quin miserorat aliè a la humanitat, ultrejant la virtut digué quimera l'ànima i plata la paraula. El nostre únic do diví, contenint totes les coses, entusiasme, pena, alegria, amor, a la nostra natura animal, l'única cosa humana. Tu que l'anomenes plata, no creus en el misteriós verb vinent que desà el silenci. Tu no gaudeixes en saviesa, no et sedueix progrés. En la ignorància, daurat silenci t'alegres. Estàs malalt. El silenci insensible és una greu malaltia, mentre que la paraula càlida, simpàtica, salut. Ombra i nit és el silenci, la paraula, el dia. La paraula és veritat, vida, immortalitat. Parlem, no ens escau silenci, ja que fórem afeixonats a imatge de la paraula. Parlem, ja que parla dins nosaltres el diví pensament, conversa immaterial de l'ànima. Són les més dolces veus les que per sempre callaren, les que sols dins un cor afligit resonen amb dol. En els somnis venen tímides i humils les melangioses veus i porten a la nostra tan dèbil memòria morts benvolguts, els quals tapa una freda terra i per als quals mai no brilla una alba riallera ni floreixen primaveres. Sospiren les melòdiques veus i en l'ànima sona la primera poesia de la nostra vida, com a música, de nit, llunyana. La paraula sorgeix de la naturalesa i retorna a l'incommensurable blau des d'on ens alegra i ens consola quan la paraula creu, imagina. Interrogar-se no és sinó el sensenom que l'interroga per sacsejar-la, per desempolsar-la, per intentar tornar-li la brillantor original. Per què llavors el desig de dir-ho tot, si com en un teixit l'ara, en el temps circular, existeix i es completa amb el fil de l'ahir i el de demà? Així ens diu el temps que somia, que ens somia, que somiem.